Que me pago mis trajes, efectivamente. Esta ha sigut la declaració del portaveu del PP a les Corts en referència als vestits que presumptament li va regalar l'empresari Rafael Correa al president Camps i que implica el cap de l'executiu i el mateix Costa en el cas Gürtel. Este afer també ha esguitat avui l'activitat de la cambra legislativa, i és que el PP ha rebutjat tramitar 456 interpel·lacions presentades per l'oposició per aclarir conselleria per conselleria si s'ha adjudicat algun contracte a empreses imputades per este assumpte. Se nos rechazan 442 preguntas parlamentarias que todas tienen que ver con empresas relacionadas en el auto del juez Garzón. Todas las preguntas que hemos hecho, salvo las referidas a Orange Market y las referidas a Taroncher, aunque Taroncher no sea de esta trama, todas han sido rechazadas. Es un buen ejemplo de lo que supone la transparencia, un ejercicio de democracia participativa, que diría cualquiera, ¿no? Que preguntem de lo que vulguem d'Orange Market, però de les altres no. En canvi, els populars sí que han acceptat les preguntes referides a les empreses Orange Market i Construccions Taroncher. L'excusa és que aquestes dos sí que tenen transcendència al País Valencià, mentre que la resta d'empreses imputades pel jutge Garzón no tenen rellevància informativa. Que no se refereixen a persones físiques o jurídiques que tinguen trascendencia a la Comunitat Valenciana. Sin embargo, sí que hay dos preguntes a cada conselleria que en este moment podrien tindre trascendència a la Comunitat Valenciana, com són les referides a tarongers associats i les referides a Market Orange. Així que són dos preguntes que estan cada dia en els diaris i poden tindre trascendència per a l'opinió pública i pot haver un interès social per part de conèixer el contingut o les contestacions d'aquestes preguntes. Tampoc té transcendència social, segons els populars, una interpel·lació al conseller d'Infraestructures, Mario Flores, sobre la seva política de contractacions, que també ha sigut rebutjada. No sé si a alguno de ustedes se le pasa por la imaginación debido a qué nos han podido rechazar esta interpelación, pero seguramente será porque el tema de las adjudicaciones y las licitaciones no tiene mucha trascendencia, como dice el reglamento de las Cortes en estos momentos, ¿no? Els socialistes i Compromís han anunciat que recurriran esta decisió i que ho portaran al Tribunal Constitucional. Per una altra banda, Oltra també ha anunciat que demanaran la dimissió del director de Radiotelevisió Valenciana, Pedro García, per estar relacionat amb el cas Gürtel, a més de la seva dubtosa trajectòria al capdavant de la corporació. A banda de lo que ja coneixíem, que és la manipulació, la falta de pluralitat, la gestió de personal i econòmica desastrosa, tot això ja se sabia, però ara a més se sap que ha tolerat o ha ignorat l'ús no permès, l'ús il·legal d'una emissora a la seva vegada il·legal, però sí que molt propera als interessos del Partit Popular, que sembla ser que també està implicat en alguns regalets del cas Gürtel i, per tant, ja pensem que precisament el que dirigís la informació als ciutadans, que no deixa de ser un dret fonamental, encara que el PP ho hagi convertit en agitació i propaganda, hauria d'estar per almenys net de totes aquestes coses.